Ja està aquí l'alegria. Tranquils. No, volia començar perquè els que ja em coneixeu sabeu que he estudiat informàtica i això a la meva vida m'afecta, perquè jo des de petit ja he començat a aplicar la lògica en tot. Per exemple, jo des de petit pensava que algú que comprava una pistola i li passava a un altre que comprava les bales i li passava a un altre que posava les bales dins la pistola i li passava a un altre que disparava i li passava a un altre que recollia el cadàver. Jo això pensava que eren assassins en sèrie. Encara ho penso. També de petit aplicava la lògica en altres coses. Per exemple, quan em vaig adonar que la polla se m'anava una mica cap a l'esquerra, vaig pensar, és que creix de nit i jo dormo d'aquest costat. No, crec que és important. Aquest any he fet 38 anys. Pot aplaudir algú que tingui 38 anys? Veieu? Estem molt cansats, estem molt cardats. En sèrio, és una merda tenir 38 anys. Intenteu no arribar als 38 anys. Imagineu quina merda és que jo, quan algú em parla de vostè, per sentir-me millor penso que són sud-americans. Tot això ho explico perquè jo volia començar amb un acudit de Menes. I li he explicat a la meva mare, he fet un error, li he explicat a la meva mare i ella m'ha dit, Albert, vigila, que això pot semblar ofensiu, pot semblar racista. I jo li he dit, mare, però és un acudit, ja s'entendrà el context. I ella m'ha dit, ja, però imagina't, Albert, que hi ha un mena en el públic, que pot ser perquè tenen molts diners. I escolta l'acudit, no li agrada, puja a l'escenari i t'apunyala. La meva mare racista sense voler. Jo, fa un temps ja que faig comèdia, jo tinc clar que vull triomfar en la comèdia i m'han dit que per triomfar en la comèdia m'haig de diferenciar dels altres còmics. Així que jo no em drogo, és la meva opció. Sí que és veritat que últimament hi ha molta gent que em diu has de provar l'MDMA. Has de provar l'MDMA que et fa estar supercarinyós i empàtic. Has provat a ser bona persona? No costa 60 euros ser bona persona. Fun fact. Fun fact és una cosa que faig quan no sé on col·locar un acudit. Dic fun fact i col·loco l'acudit. I llavors rieu. Funciona així. Per exemple, fun fact. La paraula logopeda no és molt difícil per la gent que ha d'anar al logopeda? Hauria de posar més fàcil, no? Hauria de ser opeda. Avui tinc cita amb l'opeda. Posem-ho fàcil. Fun fact. 9 de cada 10 dentistes pensa que l'altre és un fill de puta. 2020, parlem de 2020. S'ha parlat molt de 2020, no sé per què. No, és una merda d'any. Jo no us dic la de vegades que he anat al psicòleg perquè no vull presumir de pasta. Però hi ha una cosa bona del 2020 i és que no hi va haver viatges a l'estiu. M'explico. A mi, a volar, no m'entusiasma, em fa una mica de por. Per cert, deixeu de dir a la gent que no li agrada volar, volar és molt més segur que agafar el cotxe. Perquè a mi ara em fa una mica de por agafar el cotxe. Vigileu amb això, però hi ha una cosa que és com de volar que no entenc, per més que hi pensi, que és per què aplaudim, jo no, però per què aplaudeix la gent a l'aterrar? O sigui, no té puta lògica. Sí. Perquè, aviam, si aplaudim l'extraordinari de volar, hauríem d'aplaudir quan l'avió s'enlaira. Aquí és what magic happens, no? O sigui, hauríem d'aplaudir quan s'enlaira perquè al final que un avió toqui al terra passa sempre. Inclús en els accidents. És que 100%. I llavors dius, no, si aplaudim l'excepcional, llavors hauríem d'aplaudir precisament quan un avió cau. Llavors, quan un avió cau, joder, aplaudeix. Disfruta-ho. Perquè és una cosa que passa només un cop a la vida, mai més ben dit. En una estona tots els seients seran de finestreta, o sigui, disfruta-ho. Jo crec que hem de parar d'aplaudir perquè els pilots estan creixent, ja ho esperen. Jo crec que el pilot de Herman Wings no el van aplaudir un dia, llavors va passar el que va passar. Fun fact, el que diré ara, no el del Herman Wings, vale? Fun fact.
Sabeu la típica foto que tens d'un amic on surt malament? Doncs jo agafo aquesta foto i l'envio precisament a l'amic. I al moment escric, ui, perdona, no anava aquí. « 2020, a mi ha sigut un any de merda, de veritat. Em van deixar, estic tristíssim. També és veritat que me n'hauria d'haver donat quan em van regalar una Smartbox. És com d'estimar-se molt poc, no? A sobre era individual, o sigui... No, però bueno, em van deixar, estic tristíssim, però és veritat que jo encara la considero el meu tresor. Només jo sé on està enterrada. No, estic tristíssim. Estic tristíssim nivell em podria menjar un cony. I sé que el mullaria molt. De llàgrimes, però el mullaria moltíssim. Fun fact. Us heu adonat que els pedrastes són els únics que respecten el límit de velocitat a les zones escolars? Perquè van com... És una paradoxa, perquè jo penso, joder, és més segur pels nens, en realitat. Si passa un cotxe per una zona escolar, jo penso, tant de bo sigui pedrasta. Excepte si agafa un nen, obre la porta, agafa un nen, perquè llavors accelera, podria atropellar algú, hem de vigilar amb això. Acudits de pedrastes, queden 2. De veritat que estic solíssim. M'he fet un ninot vudú de mi i em faig massatges. En final feliç. Així de trist estic. Però, de veritat, estic treballant el positivisme i ara penso, bueno, va, Albert, que la teva 10ª nòvia serà la definitiva. A veure si trobo ja la tercera. Vaig una mica tard. Però el que he fet és, em vaig apuntar a aplicacions per lligar, Tinder, bàsicament. No ho feu, no us ho recomano. Hi ha gent que està molt forta, massa forta. Jo sóc informàtic, no puc competir. El més fort que tinc són les contrasenyes, lletres, números... Però, no, de veritat, hi ha gent que sembla putes estàtues gregues a Tinder. Jo per semblar una estàtua grega m'hauria de tallar un braç. Sí, també hi ha única opció. Vaig tenir una cita a Tinder i què passa? Que a vegades no surten bé, llavors jo tinc un problema que és que no sé com acabar-les, però he trobat la manera. Quan estava sopant, quan es podia sopar, estava sopant un dia i la noia em va preguntar, t'agraden els nens? I jo vaig dir, sí, però encara no he trobat l'adequat. Va marxar ella, problema resolt. Fun fact, per què estar fins als nassos és menys que estar fins la polla? O sigui, per què estar fins als nassos és menys que estar fins la polla? Estar fins als nassos és estar fins aquí, però estar fins la polla és estar fins aquí. Fun fact, si et tires un pet en una escala mecànica se'l menja tothom. Fun fact, si fas una foto a algú amb Parkinson surt un gif. Jo, a Tinder hi ha molta gent que es posa que és sapiosexual. Sabeu què és sapiosexual? És gent que diu que només s'enamora de gent intel·ligent. No com els altres, I jo venint cap aquí he vist una planta fent la fotosíntesi i he pensat, bueno, espera. No, a mi em cauen molt malament els sapiosexuals perquè és gent que diu que jo soc sapiosexual i ho diuen tot el puto dia, soc sapiosexual. Per què? Perquè per ells dir que és sapiosexual és com dir que són més intel·ligents, que són intel·ligents. O sigui, ho utilitzen així, de plan, soc sapiosexual. I no, o sigui, no. Tu pots ser retrasat i sapiosexual. L'únic que t'agrada tothom. Tampoc hi ha, el que no hi ha, per exemple, són sapiosexuals pedòfils. Aquest és el tercer. No hi ha sapiosexuals pedòfils, no hi ha un senyor que vagi a un nen i li digui hola, ets l'ampollon de classe? I el nen, sí. I a veure, l'arrel quadrada de 10? No ho sé. I calenta polles i marxi, no? O sigui, no.
No hi ha això. Fun fact. Els gais vesteixen bé, sí. Però jo també vestiria bé si m'hagués passat tota la vida dins d'un armari. No, ja per acabar, l'altre dia anava pel carrer i em vaig trobar una persona, una carpetera, una senyora gran, i em va mirar i jo li vaig fer contact, un error, però estic molt sol, i sabia que quan passés em diria alguna cosa, però ja vaig passar i em va dir «Tens un segonet?» I jo ja anava preparat i vaig fer «No», amb el cap, i vaig passar de llarg, però ella des de darrere, tal qual, em va cridar «Alzheimer!» Clar, jo em vaig quedar com, no sé si un crit d'auxili, una descripció o una maledicció, i vaig fer l'únic que se'm va acudir en aquell moment, que va ser girar-me i dir «Sí». I ella va dir «Ai, no, perdona, és que no ens hem entès, I jo «Mare? Ets tu?» I vaig marxar cridant «Sida», per si era una maledicció, no perden aquest joc. Moltes gràcies. Un fort aplaudiment per Mochi.